La consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya, Teresa Jordà, ha set aquest dimecres al matí a Vic per obrir la jornada per un preu just per a la llet, organitzada per diferents cooperatives com Plana de Vic i Vaquers d'Osona per posar en relleu la situació del sector i marcar unes pautes de futur per millorar un sector que és bàsic per a la població, però que es troba tocat de mort a dia d'avui. L'objectiu és un molt clar i diàfan, importantíssim. Millorar el poder negociador dels productors primaris en la cadena de valor, reconeixent-los com a vàlua extremadament imprescindible, com a vàlua extremadament imprescindible per tal de poder tenir un preu just en les transaccions econòmiques. Diferents tècnics, productors i cooperativistes hi han participat i han posat de relleu la importància del sector primari. Carmel Mòdol, secretari d'Alimentació del Departament d'Acció Climàtica, ha tancat la jornada i ha expressat els reptes de futur del seu departament. Els problemes de la llet no són d'ara, són malauradament molt antics, vol dir que durant molts anys no s'hi ha posat solució, i des que es va acabar el tema de les quotes lleteres, tot el sistema de producció làctia del país ha sofert una desregulació que està portant a una situació realment dramàtica a molts ramaders, perquè produeixen un producte i el venen, o es veuen forçats a vendre'l amb un preu per davall del que els costa de produir-lo. I això, dius, això hauria de ser il·legal, doncs malauradament encara no és il·legal. I estem treballant colze amb colze amb el sector perquè hi hagi canvis i canvis radicals en tot aquest àmbit. El gran gruix de productors de llet i també d'altres productes alimentaris de la comarca s'hi han reunit. Les inscripcions es van exaurir aviat i fins i tot hi ha hagut persones que avui han quedat fora. Aquesta jornada pel sector ha de tenir una mirada llarga i vocació de futur.